Los olvidados, los que retumban en la memoria, los perseguidos, de anochecida. Març de 1939. La Guerra Civil Espanyola arriba al seu final. El port d'Alacant, ple d'esperança, es converteix en l'últim refugi d'aquells que fugen de la repressió franquista. Homes, dones i xiquets s'amunteguen al moll, buscant un miracle que es porta lluny de la guerra, lluny de la venjança. El miracle arriba en forma d'un vaixell mercant britànic, el Stanbrook. Es tractava d'un vell vaixell de càrrega de carbó, un vaixell modest, ancorat al port esperant mercaderia. El seu capità, Archibald Dixon, gal·lès nascut en 1892 a Cardiff, fill d'una família de mariners. Dixon era un home senzill però ferm, format en el món dur de la mar. De fet, ja s'havia foguejat al llarg de la Primera Guerra Mundial, navegant per aigües perilloses entre Gran Bretanya i França. En març de 1939, el seu vaixell rebé ordres estrictes. No embarcar refugiats, només càrrega. Però en veure el drama humà que omplia el port d'Alacant, Dixon va prendre una decisió que canviaria la història. Va obrir les portes de l'Stanbrook i va deixar pujar més de 2.600 persones. Mares amb infants, soldats derrotats, professors, escriptors, obrers, funcionaris, tots buscaven la llibertat. Tots confiaven en aquell capità estranger que els oferia una eixida quan ja no quedava cap esperança. El Stanbrook va salpar al capvespre del 28 de març de 1939, mentre les tropes franquistes entraven a la ciutat, matant, torturant, violant, deixant el caos i la destrucció. Sense llums, evitant patrulles, navegà tota la nit cap al nord d'Àfrica. Quan arribà a Orà, a la costa algeriana, els refugiats van esclatar en crits d'alegria i llàgrimes. Però l'alegria dura poc. Les autoritats franceses colonials no volien rebre tants exiliats. Molts van ser internats en camps de concentració, altres dispersats pel desert, i alguns finalment van poder reconstruir la seva vida a França o Amèrica Llatina. Archibald Dixon tornà a Anglaterra, fidel al seu ofici i a la seva consciència. No buscava honors ni reconeixements. Només havia fet, deia ell, el que qualsevol home decent hauria fet davant d'aquella tragèdia. Uns mesos després, el 19 de novembre de 1939, el Stanbrook fou torpedejat per un submarí alemany al Mar del Nord. El capità Dixon i tota la seva tripulació van morir en l'enfonsament. Però el seu nom no s'ha oblidat. A Alacant, cada any es recorda el seu gest valent i humanitari. El capità Archibald Dixon és avui símbol d'humanitat, solidaritat i coratge enfront de la barbàrie. L'Stanbrook no només va salvar vides, va salvar la dignitat d'un poble derrotat i va demostrar que fins i tot en els temps més foscos encara hi ha llum al cor dels homes justos. Las que jamás volvieron a ver correr a sus hijas. No olvidaré, para que haya servido de algo tanto desvelo, para que no se pierda el poema bajo el sombrero.